Mireu el mapa, mireu el mapa. Thank you.
una foto. No. Oh, wait, that's not a good idea. Ahí, mire. Mira el pajarito. El pajarito. Ara, corre, ara, ara. Està robant a la faixina, com s'agafen els altres. Va, abdicar a passeu. Una mica, sí. Claro, tú vas a ir. Qué rosas y el final. Tiene calor, ¿no? Quiero que un poco de calor. ¿Tú vas a acusar cada vez? Lo saps, sí. Toscana. Nacho. Come on, hey, you got the horse. You managed to do like super cool. Let's go there. No, no, acosta't una miqueta més a les flors. Mira cap a l'església. Carita. Bueno, ja has d'enfocar-te. I ara cap a l'esquerra. Thank you.
Ui! Quasi en el cuit? Tiga caserna dels alemanys. A IMDB, allà a Google Maps. Ui, a cua, bueno.